Doncs benvinguts a una nova càpsula de Mentre Mentres. Aquest cop m'acompanya en Pau Vidal. En Pau Vidal és traductor. Jo sempre he pensat que Pau Vidal podria ser de l'11 titular del Futbol Club Barcelona. Jordi Alba, Pau Vidal a la defensa. Això m'ajudaria molt, perquè normalment pels puestos em solen dir Pau Vila. Pau Vila és un nom, vosaltres perquè sou molt joves no us ve al cap, però és un nom que ha marcat generacions de catalans, el famós geògraf, que ara ja deu tenir un segle, i quan vaig pels llocs, als hotels, allà on sigui, em criden Pau Vila, saps? Ha quedat molt com gravat a la memòria, per tant m'aniria bé, perquè així Pau Vidal es faria un... Cal fitxar, no? Ara li podem dir a en Joan Laporta. Cal fitxar un Pau Vidal. Que et fitxin a tu. Home, jo damunt de la gespa poder no estaria a l'altura del que puc donar de mi. Jo crec que si em situessin en alguna altra banda, allò canviant les banderes, arriant banderes, segurament. Arriant banderes. De moment, arriant els virreis de 1984, 700 pàgines, aquí xalant, no? 700 pàgines. He xalat molt tant pel nombre de pàgines, perquè clar, quan un llibre t'agrada, com més dura, millor, és com a lector, que allò que realment no vols que s'acabi. A mi com a traductor aquí em va passar. Però també he xalat perquè, clar, 700 pàgines amb aquest tema que consisteix bàsicament a ridiculitzar la dinastia borbònica, o en aquest cas els seus representants, que són els virreis, i això és tot un estímul realment per un traductor. I aquí doncs entrem ja gairebé una mica més, una bastant més d'interpretació. Dins de la col·lecció La Clàssica hi ha aquests clàssics. No s'havia traduït mai al català, els virreis? No, i a més el que és curiós és que tenia versió televisiva, que això és una cosa que no se sap gaire. Van fer un telefilm en coproducció TV3 RAI, que és una cosa ben estranya, fa uns quants anys, però clar, des del punt de vista de text, esclar, hi ha molt poc text, perquè eren 2 capítols d'una hora i eren tot diàlegs, per tant no era ni tan sols aprofitable. Tot i que com a telefilm, si el busqueu i el mireu, està força bé, és molt digne, però en el sentit literari era verge, diguem. Però diríem que la tradició literària, això, la italiana com a mínim ja ho té, no? De que tot tingui la seva la sèrie de televisió, o com a mínim els darrers anys, per tant, que d'alguna manera s'hagi popularitzat des d'aquí. Bé, suposo que ara ja no és només italiana, és universal, no? Ara ja tot passa a través de la tele. De fet, no fa gaire he traduït un llibre, una novel·la contemporània que tenia un estil molt xocant, molt estrany, molt poc literari, jo em cridava l'atenció, fins que hi vaig caure. És una novel·la que es veu que està escrita pensant en l'adaptació del guió televisiu, o sigui, es veu d'una hora lluny, perquè és tan poc literari que acabes veient que és això, és a dir, hi ha l'autor pensant en com serà el seu llibre quan serà imatges, no? Aquí hi ha imatges precioses en aquests virreis. Els virreis per molta gent ha estat considerat un dels clàssics universals de la literatura moderna, contemporània, digue-li com vulguis. Jo et volia preguntar més directament, perquè no s'havia traduït, i l'exercici de la traducció dels virreis, perquè hi ha després aspectes que et voldria comentar, i si vols puc començar, per exemple, a nivell de llenguatge. És un narrador omniscient, diria, en tota l'obra, i després vas entrant en tota aquesta corrua de personatges, no? Que són presents i que en són molts. Sí, de fet hi ha molts aspectes. Tant el narrador com els personatges són omniscients, però són a la manera antiga. És a dir, una de les gràcies d'aquest llibre és que no només clou argumentalment una història política, que és la dominació borbònica del regne de les dues Sicílies, sinó que clou també una manera de fer novel·la, que és la manera antiga, no? Fins al segle XIX, model Zola i aquestes coses, no? Perquè als ulls d'avui se'ns fa molt estrany aquest narrador omniscient que ho veu tot, que se'n riu dels personatges, que els presenta en forma de caricatura, tant que hi ha moltes estones que tu creus que s'està passant de rosca perquè no pot ser que siguin tan grotescos. I en efecte ho són molt. De fet, bona part de la intencionalitat que té l'autor a través del narrador és en riure's d'aquesta família que en realitat simbolitza tot un estat. Però la manera que ho fa és molt fulletó, molt antiga. I llavors, de fet, un dels reptes que ha tingut ha estat reproduir aquesta manera antiga de narrar, que avui ja no es practica, sense que diguéssim, el lector l'allunyés prou com per espantar-lo, saps? Perquè realment és molt diferent entre això i el Gattopardo van passar 60 anys i sembla que hagi passat 2 segles per la manera de narrar. I doncs et volia preguntar si hi ha un exercici gairebé d'estudiar el personatge i que el personatge tingui una forma de parlar particular, o generalment aquest grotesc ja et porta a una forma de parlar gairebé cohesionada en tota la novel·la? A veure, això sense arribar als extrems d'en Camilleri. En Camilleri és un home, clar, que venia del teatre, ell va portar a l'extrem
una cosa que jo estimo molt com a lector i per tant també com a traductor, que és descriure els personatges a través del llenguatge. A les novel·les d'en Camilleri no hi ha mai cap ni una sola descripció de com són físicament els personatges. Només per la manera com parlen tu te'ls representes. Aquí no s'arriba a aquest extrem perquè en aquella època encara es descrivia molt el físic i aquí insisteix molt, sobretot per fer-los molt caricaturescos, però és veritat que té un tipus de llenguatge que no és banal i que s'ha de treballar. Jo de fet en l'arxiu que tinc aquí que em vaig fer de notes per fer la traducció, hi ha moltes anotacions referides a, per exemple, als tractaments de vos, de vostè o de tu, que és un element clau i que et diuen molt de la relació entre els personatges, els títols nobiliaris, clar, que en aquella època sabien què representaven i per tant era com ara, si un personatge vestit d'una certa manera tu ja li atribueixes uns valors, doncs en aquella època els títols era el mateix i tot això ha implicat un procés de construcció, més que de cada personatge en si, de l'ambient familiar, que era molt peculiar. O sigui, estem parlant d'una de les últimes romanalles de l'aristocràcia borbònica, és a dir, una cosa que ja és molt antiga i per tant es queda molt lluny. I tu també fas com el Xavier Pàmies i fas notes de traducció, doncs? Jo crec que això ho devem fer tots els traductors. No conec cap traductor que no faci notes de traducció. La pega és que després et queden per tu, perquè allà no les hi pots posar, com a mínim els editors no els agraden. Però podria arribar a ser un gènere, veure com cada traductor s'organitza la feina, perquè són molt diferents. I hi ha una altra vessant teva, que ara veig aquí totes les traduccions, també hi ha el colibrí, veig altres coses, no?, que has traduït, però hi ha una altra vessant que és aquesta, que és Corregimata. Sí, aquesta és la vessant, diguéssim, o sigui, el Gordo i el Flaco, no? Aquí seria els virreis, el traductor és la vessant seriosa de filòleg aplicat, perquè aplicat en el sentit que fas una cosa concreta, no fas de científic sinó de traductor, que és una manera de fer filologia en certa manera, i després hi ha la part diguem humorista, bueno, de showman, d'agitador, d'agitador filològic, que jo crec que és una cosa que en aquest país fa molta falta, perquè tenim aquesta idea de la llengua com una religió que a mi em sembla que ens fa més mal que bé, i llavors quan em disfresso d'autor de Corregimata per tocar la pera substancialment, però diguéssim amb rerefons científic, el que intento és sacsejar una mica les aigües d'aquesta manera tan equívoca, crec jo, que tenim de concebre la llengua com una cosa que costa i que fa patir i que ens castiga si no ho fem bé, saps? I jo precisament ho veig d'una manera completament oposada. Deixarem aquí aquesta càpsula amb en Pau Vidal. És realment una delícia. Jo diria que és una delícia. Sí, estic d'acord. I de fet es pot arrodonir la delícia quan l'has acabat, quan el lector l'acabi, que al darrere hi llegeixi el Gatopardo, que es complementen a la perfecció. Realment semblen... Jo abans t'he ensenyat això, jo m'he fet això. Si ho busques, ja l'arbre genealògic fet, doncs l'únic que has de fer és complementar-lo una mica, però aquestes coses realment no només agilitzen la lectura, per dir-ho d'una manera, que almenys no he de tornar enrere qui era el duc i qui era el marit, i ara amb qui s'ha casat ara i qui era qui s'havia casat, però també és un exercici divertidíssim, d'entrar en el joc de la novel·la que et proposa. I de fet inclús pots buscar correspondències entre aquests personatges i els de Gatopardo, perquè el príncep Tancredi, és a dir, el nebot del protagonista de Gatopardo, ha passat a la història per aquella famosa frase, si volem que tot quedi com és, cal que tot canviï, però en canvi el seu equivalent de la família Utzeda, perquè nosaltres aquí pronunciem equivocadament aquesta Z a la castellana, en canvi els italians la pronuncien com a ells els hi pertoca, que és Utzeda, és un cínic i un dèspota molt pitjor que el seu equivalent, per tant fa xalar molt més perquè és molt més cafre com a joc, per tant la comparació les enriqueix totes dues, no? Una festa, els virreis és una festa, doncs moltes gràcies Pau per participar de la festa que som a Mentre i Mentres. A vosaltres. Que vagi molt bé, gràcies.